cantautor valencià Pep Jimeno el Botifarra va visitar Mislata el passat dijous per oferir el concert Dos pel sac. Aquesta activitat s'enmarca dins del programa cultural i d'oci Estiu Viu. La regidora de Cultura, Pepi Luján, i altres membres de la corporació no van voler perdre's l'actuació d'uns dels principals referents de la música popular valenciana. Pep Jimeno el Botifarra ha realitzat una labor com a transmissor de la cultura oral de les generacions passades de valor incalculable. La seva curiositat per dites i cançons va començar gràcies a la seva àvia quan ell tenia al voltant d'11 anys. Jo em vaig criar amb abuela. Ma abuela, les meves abueles, tota la gent d'antes, a tots els agradava cantar, oracions, no sé, romansos i... Claro. El que passa és que a mi em pillava molt xicoteta, no? Però quan vaig complir 11 o 12 anys em vas donar compte que vas dir això és un tresor, no? I ahir vas començar a gravar. Ho tenia en casa tots els dies. Pep Jimeno el Botifarra es va adonar que tota aquesta tradició popular moriria amb els més majors si ningú s'encarregava de plasmar-la. Des d'aquest moment es deixa la pell per aconseguir que les noves generacions no perden de vista el que va ser el poble valencià, el seu passat agrícola, l'escassetat de les dècades anteriors i, en definitiva, els costums que s'han anat perdent amb el pas dels anys però que marquen l'essència del que són avui dia. Qui perd les orígens perd l'identitat. I jo crec que perdre les nostres arrels i perdre la nostra llengua ja seria el caos. Jo crec que això s'ha de quedar plasmat per a que les generacions que vinguen, i la veritat és que la gent jove està molt per la llavor, que és una passada, no? Sentir gent jove que canta aquestes cançons, per a mi és un plaer, perquè és la nostra identitat, per supost, ho perguem, bona nit, Cresol. Dijous passat va vindre a Mislata amb el seu espectacle Dos pel sac, en el que acompanyat amb una guitarra va interpretar el seu repertori habitual, tot sempre regat amb divertides explicacions, anècdotes i dites populars que Pep coneix a la perfecció. I com no podia ser d'una altra forma, el Botifarra tenia preparada una dita dedicada a mislateres i mislaters. Les xiques de Mislata totes volen ballar, en sentir la guitarra ja no poden parar. Això ho cantaven els pavesos. Quan jo era jovenet, pues, jotes, fandangos, seguidilles, cants de batre... Després jo explique pues, el que m'ha explicat moltíssima gent, no? He gravat moltes coses i vaig explicant. Pues, el tio Leandro me dia això, la tia Pepica la soldadeta, tema pues, els velatoris que se feien, hasta l'any 24 en el que és la comarca de la Costera, en cas se velava els xiquets, els albaets, perquè se morien molts. És tan simple com és la vida, ja està. El que passa és que, claro, això cal dir que ja ha caigut en desús i s'ha d'explicar perquè la gent pues, ho veja. Un dels somnis de Pep Jimeno és construir un museu etnològic a Xàtiva, el seu poble. Per això té recollides més de 1.000 peces d'etnologia procedents del món agrícola. A més, està restaurant la casa que era de Xàtiva construïda en el segle XV. Encara que no és un camí fàcil, el Botifarra no perd l'esperança de veure recompensat tot l'esforç amb aquest museu que, sense dubte, seria referent en tota la comunitat i un fermall d'or a tants anys de treball. La programació cultural i d'oci d'Estiu Viu acabarà aquesta setmana amb la projecció al Parc de la Canaleta de la pel·lícula Padre no hay más que uno, 2, La llegada de la suegra. Estiu Actiu ha retornat l'oci segur a Mislata durant els mesos de juliol i agost amb una programació gratuïta i repleta d'activitats culturals en les quals no ha faltat concerts, monòlegs i teatre de carrer.